Dins del marc de les festes del barri de Santa Anna Tió d'aquest mes d'agost, el dimarts 14 va tenir lloc l'actuació de la Coral del Barri. L'acte es va fer en favor de la defensa dels drets de la dona i per donar suport a la campanya contra la violència masclista No és no. La Coral del Barri és, de fet, una iniciativa inclosa en la programació d'activitats adreçades a les dones del barri amb l'objectiu de fer-les partícips de la vida quotidiana, social i cultural. En aquesta ocasió, el seu repertori va incloure cançons com Mujer de las Mil Batallas, de Manuel Carrasco, Vora la ciutat, Un ramito de violetes i fins i tot un popurri de cançons de reggaeton. Un vespre en família i gaudint tots de l'espectacle. El cert és que tothom va estar molt animat, una gran afluència de públic per arrodonir una vetllada musical més al nostre poble.